de la pantalla de patrocinadors, no mereixia tant càstig. No, no, no està mereixia clar. Tant en el partit, que l'acaba perdent, sinó no mereixia tant càstig. Bueno, a seguir. Poc a poc. Poc a poc. Marcadors de tercera? Va, anem-hi. Marcadors de tercera, som-hi aquesta setmana sense derbis i amb bones notícies. De fet, tenim un ple. Sí, sí, top victòries. El Canyelles, que va guanyar 4-0 al Torrellenc, el Ribes, que va golejar 6-2 al Sant Esteve Sesrovires. Amb hat-trick d'Arnau Regueiro. Déu-n'hi-do. El Sitges B, que va també guanyar 3-2, patint, però el Riu de Villa, molt bon equip, i l'Olivella, que es va imposar 1-5 al camp del Sant Pere Molanta. Amb doblet de Simo, de l'ex de l'Atlètic Vilanova, que fa tot just una setmana es va acabar signant per l'Olivella i que ha començat amb molt bon peu. Doncs mira, a més, Moja 1, Bas Espirall 0, Vegas 2, Masquefa 1, Hortoneng 1, Olímpic Can Fatjó 2 i Can Cartró 1, Capellades 2. La classificació doncs encara lidera el Capellades, ple de victòries, 12 punts, 12 guanyats. El Canyelles, que és segon, en té 10 i tercer ja s'ha instal·lat la Unió Esportiva Sitges B, que en té 9, Bas Espirall és 47, 6 per Ribes i Olivella, també Riu de Villes, Olímpic Can Fatjó i el Vegas, que això sí, té un partit menys, el Moja també en té 6 i zona baixa per Sant Pere Molanta, Hortoneng, Masquefa, Can Cartró, Sant Esteve Sesrovires i Torrellenc. Clar, posats a escollir, ja ens agradaria que els dos primers fossin garrafencs, però no està malament que els quatre representants del Garraf estiguin entre els 6 primers classificats. No, no, està molt bé, està molt bé. Va, imatges d'aquest partidàs, un dels grans partits de la jornada, dos equips de la zona alta, dos equips fets com per competir per estallar dalt, encara que hi hagi poqueta pressió, i un partit que va donar molt de sí, perquè veieu la victòria del Sitges B 3-2 davant del Riu de Villes, però és que el partit es posarà 2-0 pels de Raül Aroca, empataria el Riu de Villes i a última hora un gol que li acabaria donant la victòria al conjunt local. Un Sitges B que intentava per banda dreta només començar i que als 5 minuts ja tenia premi, no en aquesta rematada de Pau Junyent, que acaba fregant el pal, la centrada d'Hugo Pavia, però sí als 5 minutets de la primera meitat, quan veuria porteria Sergi Song. És en aquesta jugada, el control de Pau Junyent, aguanta, deixa enrere el defensa, aixeca el cap, la posa enrere, i noi, això és exactament el que s'ha de fer, marcant el cànon, acadèmic total, gran gol de Sergi Song, 1-0. Un autèntic golaç, no només per la jugada, sinó també la rematada, com remata, com la creua, impossible pel porter del Riu de Villes, per Carles Roser. El partidàs de Pau Junyent, a més, no només pel que fa, sinó pel que juga pels companys, em va demostrar que ha fet un pas endavant brutal a nivell de maduresa i a nivell de responsabilitat en aquest Sitges B. A l'altra banda, el Riu de Villes també et tindria, i un altre dels noms propis del partit és Edgar Cidoncha, que en aquest parell de jugades consecutives amarga a David Esteve, el capità del Riu de Villes, perquè ja li ha tret una mà absolutament espectacular, i en aquesta segona jugada, on hi ha un intercanvi de recuperacions a una i altra banda, tornaria a aparèixer el porter del Sitges B, l'ex de l'Olivella, per enviar a corna una altra rematada del capità David del conjunt visitant. Estem ja a mitja en primera meitat. El Sitges B, que és un equip a qui li agrada jugar, que la mou, que la remena pel centre. Fixa't la jugada boníssima de Jair Fernández, i al final jo penso que té al cap la idea d'obrir a banda dreta, al cap també la de l'esquerra, i al final diu, va, doncs xuto des d'aquí. Hagués estat un golaç, però no és la millor decisió d'un Jair que està recuperant les millors sensacions, després d'un parell d'anys complicats, on li ha costat trobar la regularitat. Va passar per Cubelles, va passar també pel Gavà, i aquest any feliç a la Unió Esportiva Sitges. Tidoncha fent de les seves, i la pilota a banda dreta, que acaba amb aquesta centrada i amb una rematada que incomprensiblement, i el primer que no s'ho creu, posant-se les mans a la cara de Nacho Soler, acaba marxant fora per sobre del travesser. Junyent pescant al mig del camp, encara en l'1 contra 1, aguanta, espera el defensa, marxa per línia de fons, la posa enrere i torna a estar a puntíssim de marcar gol. Després la jugada continua i Sergi Song, que havia estat l'autor del 1-0, acaba buscant la rosqueta màgica a l'escaire, la pilota li acaba marxant per sobre del travesser. Raül Aroca content amb el que veia dels seus, perquè al descans guanyaven 1-0. I escolta, millor no podria començar la segona meitat pels sitgetans, perquè en aquesta jugada no, aquí ja en surt. És a dir, la segona part comença així, amb una sessió enrere per Edgar, la pressió del Riu de Villes i la iaiai. Però la jugada continua
Ara qui la perd en les sortides al Riu de Villas i Pau Junyent fa això. Marxo d'un, de dos, de tres i la pico. Golarro, 2-0. Vaya autèntic golaç de Junyent per treure't una mica l'ensurt d'abans, perquè si doncs espera moltíssim per treure's aquella pilota de sobre. En tot cas, un autèntic golaç i Junyent que estava consolidant. Si hagués titular home del partit, si ho deixin un trofeu, doncs segurament era per ell. Segurament l'MVP hagués estat per Pau Junyent. Sí, i vens de l'ensurt, perquè Zidón se l'enganxa mig endarrerint-se, tornant a recuperar-se, i la sessió és veritat que no és bona. Per cert, aquí començarien els problemes dels Sitges, en una jugada farcida de rebots i amb un vell conegut d'Aiguadols, com és Bernat Ferrer, que aquí va celebrar-ho amb la banqueta. La falta no feia mala pinta de David Cugat, però la pilota, hi ha un rebot, un altre rebot, aquí Bernat Ferrer, que si t'emputxo, que si t'agafo, al final la treu i acaba convertint-se al minut 54 en el 2-1, que per tant ficava de ple el Riu de Villas en el partit i li feia la iaiai a una Unió Esportiva Sitges B que havia generat molt, però que veia com després li empataven. Hi ha un tram de partit on passen poques coses, però el partit es torna a activar en els últims 10 minuts i el primer que passa és nefast pels sitgetans perquè empata el partit al Riu de Villas al minut 81. És veritat que la passada és una autèntica delícia, en aquest cas de Pol Gallego, i després la definició és boníssima també d'Arnau Esteve. Per empatar pel Riu de Villas se li quedava a Edgar Cidons aquesta cara en un partit on havien anat 2-0 dominant. I fixa't, Taroc, a la banqueta. No, no, és cara de... hem tirat el partit a la brossa. Però s'hi van tornar a posar. Van sonar les trompetes de per totes i aquí la té Àlex Casanyola, la salva amb l'ànima, amb l'esperit i amb tot el que pot la defensa del Riu de Villas, però a la sortida d'aquell corn estem en l'últim minut, pilota penjada i qui si no? Pau Junyent s'aixeca, s'eleva, guanya la posició i després diu, tranquils, que aquí carrileo jo, que diu l'altre, equip a les espatlles i gol que li acaba donant la victòria, a la postre, a la Unió Esportiva Sitges B, 3-2. La centrada és molt bona, però com Junyent s'aixeca més que ningú, intenta sortir Carles Rosés, però no hi arriba a temps. Gran victòria del Sitges B, Aiguadols. És el que ens ve passant durant tota la temporada, no? Aquests impartits. Fem una primera part molt bona, comencem una altra vegada molt bé, ens posem 2-0 i perdem una miqueta el control del partit, ens empaten, hi ha barullo por todos lados i bueno, són coses que anem corregint i intentem fer millor cada setmana, però l'important és que hem aconseguit els 3 punts i a seguir sumant. Exceptuant el primer partit a Capellades, hem aconseguit 9 de 9 ara. De les 4 jornades hem aconseguit 9 de 12, per tant, jo crec que és un inici molt bo i estem a la zona on volem estar, que és a dalt, i a partir d'aquí ja seguir sumant de 3 en 3 per intentar consolidar-nos. L'objectiu del club és pujar a segona catalana, o almenys estar a la zona d'ascens durant tot l'any. Si és veritat que ara estem molt lluny per tot el que passa, que ens empaten 2-2, tots els partits una mica bojos, però l'objectiu és aquest, és estar a dalt i intentar pujar a la categoria. Recordo, el primer puja, el segon promociona. Sí.